Joan, capítol 20, versets 11 al 18. Maria Magdalena es va quedar plorant a fora, al costat mateix del sepulcre. Mentre plorava, s'ajupí per mirar dins el sepulcre i veié dos àngels vestits de blanc, asseguts al lloc on havia estat posat el cos de Jesús, l'un al cap i l'altre als peus. Ells li diuen: «Dona, per què plores?» Ella els respon: «Se n'ha endut el meu senyor i no sé on l'han posat». Així que acabà de dir aquestes paraules, es girà enrere i veié Jesús allà dret, però no sabia que era ell. Jesús li diu: «Dona, per què plores? Qui busques?» Ella, pensant-se que era l'hortolà, li respon: «Senyor, si te l'has emportat tu, digues-me on l'has posat, i jo mateixa me l'enduré». Li diu Jesús: «Maria». Ella es gira i li diu en la llengua dels hebreus: «Raboní», que vol dir mestre. Jesús li diu: «Deixa'm que encara no he pujat als pares. Ves a trobar els meus germans i digues-los: pujo al meu pare, que és el vostre pare, al meu Déu, que és el vostre Déu». Maria Magdalena anà a trobar els deixebles i els anunciava: «He vist el Senyor». També els va explicar el que ell li havia dit.